Eiden, explica'm una mica qui ets. Si t'haguessis de presentar a un desconegut com jo, què li diries així en un parell de minuts? Doncs li diria que em dic Eiden, que tinc 23 anys, vinc de Granollers i bueno, soc administratiu actualment. M'agrada molt... Ara soc activista obertament, m'agrada molt donar xerrades, fer que hi hagi consciència sobre el tema de la salut mental i tot això. I no sé, en el meu temps lliure doncs m'agrada passejar, m'agrada escriure, m'agrada llegir, no sé, una persona normal, per dir-ho així, no? Eiden, explica'm una miqueta en quin moment de la teva vida comences a notar que alguna cosa no va bé. Doncs ho vaig començar a notar com a l'entrada de l'institut, més o menys, als 13-14 anys. Vaig començar a sentir... com t'ho dic? Era una sensació de que li caia malament a tothom, de que molestava a tot arreu i de que estava sol i un malestar físic, físic en el sentit de que ho sentia en el pit, no? Però va ser això, als 13-14 anys, que vaig començar una miqueta a entrar en mi mateix i deixar aïllar-me de la resta, una mica. I et vas apartar? Sí. Em vaig apartar fins al punt de que em vaig quedar... Tenia amics, no? En el sentit de que jo als patis, per exemple, no estava sol, m'anava amb un grup de gent que ja coneixia, no? Però jo era una miqueta com un decorat. Vaig deixar de parlar, com no anava a les... com es diu? A les quedades aquestes que es fan, ni a les festes, ni res. Van deixar d'incluir-me als grups i tot, i va ser com, estic allà, escolto i tal, però jo al meu món i ells al seu i ja està. I què vas fer? Vas demanar ajuda? No. No? En aquell moment no. No la vaig demanar. O sigui, jo vaig anar un parell de cops al metge, no? I la meva mare li deia que necessitava el psicòleg, però sempre quan em preguntava la doctora li deia la meva mare és que té baixa autoestima, tal, no sé què. Llavors ho anaven deixant i potser arribava el dia et truquem pel psicòleg, no, jo ja estic bé, tal. I ja no anava. Per exemple, i això va passar un parell o tres de cops. I mentrestant jo estava malament, no? Vaig començar amb autolesions per suportar més el dolor i tot això, però no sabia què em passava. Llavors era molt estrany. O sigui, jo estava però no estava, no sé. Clar, no sabies posar-hi paraules, no? No, perquè a més, la salut mental és un tema del que no es parla mai. Llavors, jo no tenia consciència de que aquestes coses existien, no?, d'aquesta manera, i el no tenir paraules, el no tenir referents, el no tenir res, era com... Si estava sol em sentia més sol encara, perquè era com... No sé per què em passa això, saps? I en canvi, les primeres vegades que et diuen per anar al psicòleg, tu dius estic bé i decideixes, diguéssim, tirar cap endavant fent veure que no estàs malament, no? Clar, perquè també el psicòleg està com... que qui va al psicòleg està boig, no? I jo no considerava que necessitava ajuda d'aquest tipus, perquè jo anava fent la meva vida i tal, com podia, no? Però ho anava fent i sentia que estava bé tot, però no. Però no. És a dir, tu, en el fons, estàs en aquesta situació on creus que no has de demanar ajuda, on no saps posar paraules al que t'està passant, i hi ha algun fet o alguna conversa que fa que hi hagi un canvi de comportament, un punt d'inflexió? No realment. O sigui, el que em va passar a mi és que la meva mare, quan ja havia passat... O sigui, vaig començar als 13-14 anys i als 18-19 doncs, vaig canviar la forma d'autolesionar-me, no? Llavors tenia algunes cicatrius i jo pensava que ja no se'n veien, no? Perquè anava provant de posar-me algun dia de màniga curta, ningú em deia res, tal, no sé què, dic, vale, doncs no es veu. I un dia d'aquestos la meva mare ho va veure. I llavors És que va ser ella, si no hagués estat per ella, jo potser avui no estaria aquí, no? Saps? Em va portar al metge, em van derivar al psiquiatre d'urgència perquè no passes pel psicòleg primer, passes al psiquiatre i després et deriven al psicòleg. I allà va començar el meu tractament. Que bé, no?, que ta mare estigués allà i que estigués atenta i que t'ajudés. Sí, la veritat que sí. Sí, perquè estava en un punt que ja no volia viure en el sentit de... no li veia sentit, no? O sigui, jo tenia pensaments il·lícits que es diuen, no?, que provava de...
pensava formes d'acabar amb la meva vida i tot això, i algun cop vaig estar a punt de fer-ho, que no vaig fer, però vaig estar a punt, no? I quan la meva mare va arribar a salvar-me, no? per dir-ho així, va ser com si al mig de l'oscuritat hi hagués una miqueta de llum. O sigui, ja tenia estava començant un tractament, no estava sol. Quan em sentia malament sabia que tenia la meva mare per parlar i a poc vam anar fent. I en quin moment decideixes fer el pas següent, que és dir, no només ho explicaré, no només m'expressaré quan vulgui, sinó que faré d'activista, intentaré ajudar a altra gent? Això va ser perquè vaig trobar uns cartells que promocionava obertament, no? que feien unes formacions. I vaig dir, hòstia, doncs vaig a veure què és, no? I vaig entrar a la formació d'activista i vaig dir, això m'interessa, perquè si jo en algun moment hagués vist que a la gent li passava el que em passa a mi, potser no hagués arribat al punt que vaig arribar, potser hagués demanat ajuda abans. Crec que és important donar veu a les ajudes que no tenen veu i, a més, és com a la vegada que ajudes a algú t'estàs ajudant una mica a ti mateix, no? Llavors és satisfactori en aquest sentit.